Bona vesprada a tots i totes. És un autèntic plaer donar-vos la benvinguda en nom de la Junta Local Fallera de Silla a un dels actes més emocionants, esperats i simbòlics del nostre calendari faller, la telefonada de les falleres majors de Silla per a l'any 2027. Avui celebrem molt més que una simple trucada. Avui celebrem l'inici d'un nou somni, d'una aventura inolvidable, que viuran dos persones molt especials. Una vesprada carregada de nervis, il·lusió i d'una emoció que travessa cors, famílies i comissions falleres senceres. En aquesta sala de plens, envoltats de símbols que representen la nostra estima per la festa, volem començar saludant i agraint la presència de les autoritats que ens acompanyen. Regidora de Festes de Silla, Trini Martínez. Alcalde de Silla, Vicent Zaragoza. Secretària de Junta Local, Neus Moreno. Presidenta de Junta Local, Lara Zaragoza. Gràcies per estar ací i per fer costat una vegada més al món faller. També volem adreçar un càlid i sincer reconeixement a les nostres actuals falleres majors de Silla 2026, Maria i Carla. Gràcies per la vostra dedicació, per la vostra responsabilitat i per haver portat amb tant d'orgull i tendresa el nom de Silla per allà on heu anat. El vostre pas deixarà una empremta inesborrable en la història de nostra festa. I ara sí, amb el cor bategant fort i l'emoció en l'ambient, donem per iniciat aquest acte tan especial. Per començar, cedim la paraula a la presidenta de la Junta Local Fallera de Silla, Lara Zaragoza. Bona nit a tots i a totes. Com cada any, ha arribat el moment de cridar a les dos falleres que representaran a tots els fallers i falleres de Silla al llarg de l'exercici. I com també passa cada any, el camí per arribar fins ací no ha sigut molt fàcil. Després de dies d'espera i confiant que alguna fallera, sobretot major, farà el pas i acceptarà el gran honor i la responsabilitat de representar a les 7 falles de Silla, per fi avui ha arribat el moment i que tots estàvem esperant. Perquè ser fallera major de Silla, tant infantil com major, és molt més que un càrrec. És compromís, és estima per la festa, és dedicació i és orgull pel nostre poble i per les nostres tradicions. Avui, davant de tots vosaltres, viurem la tradicional telefonada en què el nostre alcalde comunicarà oficialment qui seran les màximes representants de les 7 falles de Silla per a aquest exercici de 2027. Així que si esteu preparats, ja podem començar. A continuació, escoltarem a la regidora de Festes, Trini Martínez. Bona vesprada a totes i a tots. Gràcies, Raül. En primer lloc, donar la benvinguda a Lara Zaragoza, presidenta executiva de Junta Local Fallera, Neus Moreno, secretària de Junta Local, Vicent Zaragoza, alcalde i president nat de Junta Local, a les falleres majors de Silla de l'any 2026, Maria Bataller i Carla Gomar, presidents, secretàries de les 7 comissions falleres, membres de Junta Local, fallers i amics tots. Enguany ens tornem a reunir ací, a la sala de plens, en un acte molt emotiu per reconèixer el nom de la senyoreta i la xiqueta que tindran el privilegi i la responsabilitat de ser les nostres màximes representants per a l'any 2027. Elles seran la veu, el rostre i l'ànima de la festa i tindran el repte d'encarnar tot allò que som i tot allò que estimem com a poble faller. Però abans de posar la mirada en el que està per vindre, vull dedicar unes paraules molt especials per agrair la gran llavor de la Junta Local Fallera d'aquest exercici 2026. No ha sigut un any senzill, però heu demostrat estar a l'altura amb esforç, dedicació i estima per la nostra festa. També vull reconèixer el paper de les nostres falleres majors de Silla, Maria i Carla. Més enllà del càrrec que representen, heu sigut un autèntic reflex de la passió fallera, transmetent
transmetent il·lusió, proximitat i elegància en cada moment. A la vostra manera de ser, heu sabut representar com ningú l'espírit faller i fer arribar aquesta emoció a tot el poble. Sempre amb una actitud exemplar, amb naturalitat i un entusiasme que ha encomanat a tota la família fallera. Deixeu un record immens i molt especial en el cor de totes les persones que estimem esta festa. Gràcies per cada instant, per cada detall i per cada somriure i per totes les emocions compartides al llarg d'aquest any, tan intens i tan inoblidable. Moltes gràcies, gràcies de tot cor. Visca la festa, visca Silla i visca les Falles. A continuació, l'alcalde de Silla, Vicent Zaragoza, ens dirigirà unes paraules. Bueno, no vaig a allargar-me molt, el que sí vaig a començar pues, agraint la presència, com no pot ser d'altra manera, de la nova presidenta, flamant, a Lara, també pues, a Núria, a Neus, també als presidents de totes les falles de Silla, de totes les comissions, així també, com no pot ser d'altra manera, Carla, Maria, i també a tots els membres de la Junta Local Fallera que ens acompanyen. I també vull saludar, perquè sabeu que estem en streaming, estem en directe en Telehorta, a tots els veïns i veïnes que avui ens volen saber de primera mà quins són les noves falleres majors de Silla. Més bo no més puc dir que la responsabilitat que tenen les falleres majors, com bé estava dient Lara, no és sols un títol, és una responsabilitat perquè al fi i al cap representen els quasi 3.000 fallers i falleres que tenim en la nostra població i per això no és sols el títol, sinó que també jo crec que tot un orgull per a elles i per a nosaltres que ens representen a tot el poble de Silla. I ja el que hem vengut, anem a començar a fer les cridades, espere que diguen que sí, si no se va ser el directe el que té això, espere que diguen que sí, anem a començar a fer les cridades i desvelarem qui són les noves falleres majors de Silla. Tinc que llegir això, menys el nom. Saps per què hem vengut? És broma, sé que el nom el tenim que dir després. Finalitzat el termini de presentació de candidatures a fallera major infantil de Silla, la Junta Local Fallera de Silla nomena com a fallera major infantil per a l'exercici 2027 i ara anem a fer la crida i desvelarem el nom. A la xiqueta. El teléfono está así. Sí. Vale, piquem así. Vale. 6, 5, 7, 1, 2, 3, 1, 3, 6. Vamos aquí y aquí. Hola. Pues estaban tan ya en susto de que no contestaren. ¿Sabes quién soy? Hola. ¿Sabes quién soy? Sí. ¿Ah, sí? Sí. Bueno, voy a hacerte una pregunta muy sencilla. Vale. ¿Vale? Sí. Vale. ¿Quieres ser la fallera mayor infantil para el año 2027? Sí. ¿Sí quieres? Sí. Pues enhorabuena, Selena. Ahora sí que voy a decir tu nombre para que todo el pueblo lo sepa y todos los aquí presentes. Ara mateix estem parlant en Selena Martínez García.
que va ser la nova fallera major infantil per a tot l'any 2027. Enhorabona, Selena. Gràcies. Estàs contenta, Selena? Sí. Estàs molt contenta? Molt bé. Bueno, doncs t'esperem amb molta il·lusió en la recepció oficial que tindrà lloc el pròxim dia 20 de maig. Val? Així Vale. que ves preparant-te, que aquest dia va ser inolvidable. ¿De acuerdo? Sí. Vinga, molt bona vesprada. Gràcies. Adiós. Adiós. Que bonica. Bueno, ja tenim la primera que digui que sí. Passem a la fallera major. Això me recorden els premis de les falles de tanta. Vale, pues lo mateix, finalitzat el termini de presentació de candidatures a fallera major de Silla, la Junta Local Fallera de Silla nomena com a fallera major per a l'exercici 2027 a la senyoreta... Espereu un momentet i ho sabrem. Hola. Hola! Saps qui soc? Hola, Vicent, ¿cómo estás? Ah, pues sí que és aquí. Bueno, lo primer ja anem bé que mos has agarrat el telèfon. Ara ve una pregunta molt important per a tots que estem així, per a tot el món faller i a nosaltres en especial. Anem a fer-te una pregunta molt senzilla, d'acord? Vale, va. Perquè tots sapigueu, estem parlant en... Perquè tot el món ho sàpiga, estem parlant amb Emma Guillem Fuentes. Emma, tu vols representar al poble de Silla per l'any 2027 com a fallera major? Com no? Això és un sí? Clar, que... Pues Emma, em fa molta il·lusió, acabem de parlar en la xiqueta que t'acompanyarà l'any que ve, que és Selena Martínez García, també molta il·lusió, i per tant ja tenim fallera major infantil i fallera major de Silla. Dir-te que el pròxim dia 20 de maig serà la recepció oficial i res, anirem parlant per a fer una bona festa aquest dia, d'acord? D'acord, moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, en el poble de Silla. Gràcies. Gràcies. I amb alegria de conèixer les nostres noves fallers majors, Selena i Emma, tanquem este acte tan especial. Agraïm de tot cor la presència de la fallera major de Silla 2026, Carla Gomar Luz, i la fallera major infantil de Silla, Maria Bataller i Calvo. Els presidents i secretàries de les comissions falleres de Silla, les autoritats i tots els que ens han volgut acompanyar en esta vesprada tan emotiva des de casa. Enhorabona a les elegides, visca Silla i visquen les falles.